Què tal? Soc la Su. Hola, Su, Molt de un gust. plaer. Com estàs? Tu te dediques a? Jo sobretot faig quadros i... Sí, el quadre sí que és fàcil. I ha proclamat un dret universal. Estem al Masnou, són les 8 i pico del matí, gravant el nou spot de l'Abacus. Epa, bon Que dia. a mi m'has ensenyat que la felicitat Decidit, la verda, que és més de Nadal. més gran. I jo, que et miro des de baix. Crec que m'he adonat que el dret a l'alegria Acció! a tu que et rius, a tu et voldria tenir per sempre al meu costat. A tu que et rius, a tu et voldria tenir rient-te perquè rius. I ha proclamat un dret universal, el dret a l'alegria, el dret a l'alegria. Per sempre al teu costat. Tenim la sort de ser i estar, de tindre's prop d'estar tothom i els que no hi són. Segur ens diran a tu que et rius, a tu et voldria tenir per sempre al meu costat. A tu que et rius, a tu et voldria tenir rient-te perquè rius. I ha proclamat un dret universal, el dret a l'alegria, el dret a l'alegria, per sempre al teu costat. Sí? Oh!